Preparem-nos per sortir amb la geganta. Quan hem de sortir amb la geganta, el més important és agafar la geganta. Bé, potser és una mica complicat fer encabir aquí la geganta, però imaginació, home! Genial! Ara cal trobar els capgrossos. Imaginació, sisplau! Quina patxoca! Va, que ho estem explicant molt bé. Ara ens faltaria l'element més important per a no fer-nos mal quan portem la geganta. Una faixa. Esclar, és que per posar-nos la faixa necessitem ser dos. Ara sí que estem preparats. Agafa la teva geganta i a ballar!